que ha preparat Òscar Sánchez, pilota que trepitja i gol. Gol de Múrcia, s'avança el conjunt d'Òscar Sánchez, ha sortit a la perfecció. Ocasions clares de gol, ara prova el xut llunyà, Martina! Llunyà de Martina Álvarez, jugadora del futbol sala Ripollet. Servei de cantonada, ho torna a provar Martina, gol, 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 gol! Gol de Martina Álvarez, a la segona va la vençuda, empat el partit, al minut 7, quan a través de Amparo no arriba a bon port, recupera Sira Sinyol, pot provar el xut, prova el xut Sira, i afina una miqueta la punteria les seves jugadores, prova Sira, i de moment Amparo, posició de pivot, quina bona acció d'Amparo, Amparo prova el xut, gol, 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 gol d'Amparo, és un autèntic golaç, com s'ha desfet de la marca defensiva, arriba, compte, és Nora, a punt de marcar Amparo que torna a tocar enrere per Sira que busca el xut, a punt de sorprendre, abusant una miqueta d'aquesta situació les jugadores de Catalunya. Bona combinació ara d'Amparo amb Martina, pilota per Amparo, Amparo busca el xut, gol, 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 gol d'Amparo Cunyat, és la jugadora catalana del torneig fins al moment, gol de la mataronina, Amparo d'Altafulla i del Morell. Compte, era Victòria Ramírez, encara portaria, encara Marina, retalla molt bé Victòria, pilota de gol, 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 gol de Victòria Ramírez, com ha retallat a Marina Carrillo amb sang freda i toc subtil perquè s'acabi introduint la pilota. Es precipita la mateixa Victòria Castaño, pilota per Martina, molt bé Martina entre dues rivals, Martina pot obrir a banda, quina bona passada per Victòria Ramírez. Buscarà el xut directe Múrcia, ha passat, arriba Aina Mata, compte que Aina pot finalitzar, gol, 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 gol de Catalunya, gol d'Aina Mata, gol de la jugadora del futsal Cervelló, fa el cinquè i que han arribat viva. Múrcia vol tirar el contraatac, Anna juga amb Martina, obre banda, busca Martina i la pilota una mica, quina bona autopassada, bona acció individual de Martina, bona passada per Imane, Imane que la intentava Sadi, Imane es fa un embolic, xuta. Gol, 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 gol de Catalunya, una miqueta de desencert en la portera. Ara és Clara Gómez, Clara que pot obrir banda, Clara que prova el xut, bona aturada de l'Az de Múrcia i les jugadores catalanes, aquí ho veuen en pantalla, que celebren la classificació a semifinals, una classificació suada, una classificació difícil. Doncs estem molt orgulloses perquè som un grup que sempre tenim bastant de nervis i pensàvem que ens costaria més remuntar, però hem sabut remuntar molt ràpid i hem jugat molt bé. Doncs ja estem pensant en demà, les semis, amb una mica de nervis perquè és un rival fort, però amb força i amb pensament de guanyar. Bé, doncs molt feliç, no? Hem començat una miqueta malament, amb molt de nervis. Crec que al principi, els primers minuts de partit ens estan costant moltíssim arrencar, però una vegada arrenquem, demostrem el que som i molt content per les noies. Demà semifinals contra Andalusia, les prepararem aquesta nit i segur que sortirà bé.